El CEO del major tour operador alemany diu que entén les protestes contra el turisme de masses que es repeteixen aquesta temporada arreu de les illes. En una entrevista al diari Bild am Sonntag, Sebastian Ebel adverteix que les protestes s'han de prendre seriosament. De fet, avui una vintena de persones de la plataforma Menys Turisme, Més Vida han tallat uns minuts l'avinguda principal d'Alcúdia en una nova protesta contra la saturació turística. Mobilitzacions que, per Sebastian Ebel, es dirigeixen contra l'augment dels lloguers i la inexistència, diu, d'un espai per viure. El CEO del gegant alemany defensa els paquets turístics perquè, diu, els viatgers van a hotels i no s'emporten la casa de ningú. Ebel considera que els residents han de decidir quant turisme volen i és partidari de crear una estratègia per mitigar els impactes negatius en l'espai habitable. Qualcom difícil si el turista estranger, diu Ebel, compra totes les cases perquè té més diners. Per això, el CEO de TUI ha apel·lat al model de NAS. Dinamarca, juntament amb Finlàndia, Malta i Croàcia, un dels quatre països dins la Unió Europea que permeten limitacions a la compra d'habitatge per part de no residents.